Bona tarda. Bona tarda. Com a president del Parlament de Catalunya i acompanyat d'expresidents, diputats, exdiputats i representants de la societat civil, compromesos tots ells amb la defensa dels drets civils i polítics, m'adreço al poble de Catalunya davant de la gravetat de la situació política i democràtica que viu el nostre país. Ens trobem en un context d'involució democràtica sense precedents. Els darrers temps hem vist com es retallaven i vulneraven progressivament drets fonamentals. Hem vist com es perseguia policialment un referèndum i com es reprimia violentament les persones que hi volien anar a votar. L'escalada de vulneracions dels drets fonamentals perpetrades per les institucions de l'Estat va fer ahir un nou salt. Un nou salt inacceptable per tots els demòcrates perquè criminalitzar idees polítiques legítimes i considerar accions polítiques pròpies d'una democràcia com a freds delictius no és justícia, és repressió. Perquè empresonar persones per les seves idees polítiques i denegar la llibertat a qui no renuncia als seus ideals legítims és acabar amb la llibertat ideològica. Són accions que vulneren els drets civils i polítics que sustenten l'estat de dret. Les injustes decisions preses ahir pels tribunals signifiquen un pas més, un pas dolorosament contundent i definitiu en el marc de la repressió política i la vulneració dels drets fonamentals de la ciutadania d'aquest país. El que vam patir ahir és un atac al cor de la democràcia. En conseqüència, davant d'aquest atac, ningú pot restar indiferent ens interpel·la a totes i a tots. Ens interpel·la a tots aquells que estimem la democràcia, la justícia i les llibertats, amb independència de les nostres opinions, de les nostres opcions partidistes, de les nostres opcions ideològiques. Tenim representants polítics a la presó i a l'exili. Tenim el govern de la Generalitat intervingut, i un Parlament assetjat pels tribunals, el qual no es permet desenvolupar lliurement les seves funcions, inclosa la primera i essencial, la d'elegir el president de la Generalitat. Ignorant la separació de poders, atacant els drets polítics dels successius candidats i amb ells els drets polítics de la ciutadania, no ens han obligat a suspendre un ple o una investidura. Han suspès la democràcia. I ja n'hi ha prou ja n'hi ha prou. Han suspès la democràcia i només podrem recuperar-la des de la fermesa i la unitat de tots els demòcrates. No els vull proposar retòrica, els proposo dignitat. No els demano laments, els demano respostes. Els insto a que formem des d'ara mateix un front unitari en defensa de la democràcia i dels drets fonamentals un front transversal basat en el respecte a la pluralitat, una aliança de tots els demòcrates per exigir i aconseguir la llibertat de les persones perseguides per haver posat en mans de la ciutadania les decisions sobre el futur d'aquest país. Perquè el seu empresonament és injust, és innecessari, és indigne d'un país democràtic, és propi d'un règim autoritari. Carles, Oriol, Carme, Joaquim, Dolors, Lluís, Raül, Jordis, Meritxell, Josep, Toni, Marta, Anna. Ens comprometem solemnament a no descansar fins que sigueu a casa. No pararem. No ens aturarem. No deixarem de treballar fins que sigueu lliures amb les vostres famílies. Us volem a casa i ho aconseguirem. No en tingueu cap dubte. Aquest, el que vivim, no és un enbat de banderes, sinó de valors universals. Per això emplaço a tots els demòcrates d'Espanya, d'Europa, del món a fer-nos costat que siguin solidaris amb nosaltres com nosaltres ho hem estat tantes vegades en la defensa de la pau i la llibertat. La sensació d'indefensió i d'injustícia és molt gran, certament. Però la resposta, ara més que mai, la resposta d'aquest país ha de ser cívica, pacífica, democràtica i massiva. I ha de ser política. Posem la política al centre. Ara és l'hora de la política. Són moments greus són moments greus. Però és precisament en les hores greus quan hem de demostrar la nostra fermesa, les nostres conviccions, el nostre compromís amb les persones, amb la democràcia i amb el país. Que tothom que avui viu la grisó d'aquests moments estigui segur que aquest país sempre continua endavant, sempre digne, sempre amb el cap ben alt. Malgrat la duresa de l'embat que hem rebut, vull transmetre un missatge d'esperança, de profunda esperança. Estic convençut que si actuem conjuntament, des de la societat i les institucions, com hem fet tantes altres vegades, si som persistents, si ens mantenim ferms, si preservem en la defensa dels principis democràtics, no només aconseguirem posar fi a les imposicions i a la repressió, sinó que podrem aspirar cadascú des de les seves legítimes opcions polítiques a construir un país millor, més just i més lliure. Mantinguem fermes les banderes de la dignitat i la democràcia. Conjurem-nos. Conjurem-nos per defensar els drets civils i polítics d'aquest poble. Construïm conjuntament un futur d'esperança i llibertat per totes i tots. Avui, més que mai, Visca la democràcia i visca Catalunya